Hace 1 año y medio que adoptamos a Leo y la experiencia fue tan buena que hemos decidido adoptar otro gato. Jo soc la Elisa, ella és la Marga i aquest és el Leo, i som adoptants de gats. Leo es un gato abandonado, lo encontraron en la calle. Por el carácter que tiene, sí que parece que había estado ya en alguna casa antes. Conocía ya pues, lo que era la nevera, los sofás, bueno, estaba ya un poco curtido. Y es muy nervioso, juega un montón, no se cansa nunca, puede estarse 2 horas seguidas sin parar de saltar y tampoco le gusta nada estar solo. Yo siempre tuve gato en casa de mis padres y cuando me vine a vivir a Barcelona echaba bastante de menos tener un gato. En el piso que vivíamos antes, en el centro, era un poco incómodo porque cuando saliésemos de viaje no teníamos a nadie que fuese a cuidarlo y decidimos volvernos a vivir aquí a Poblenou. Como tenemos mucha familia cercana que vive bastante cerca de aquí de casa, pues decidimos que era el momento perfecto para adoptar un gato. También buscamos una casa que no tuviese muchos peligros, que no tuviese balcones conflictivos y demás, con la intención de tener un gato. Supongo que hay gatos de todos los tipos. Habrá gatos que estén bien solos, que no necesiten compañeros, pero bueno, en este en concreto sí que se le nota que le iría bien otro gato, porque de hecho hay veces que ponemos en la tele vídeos de gatos o a él grabado y se puede pasar media hora mirando a los gatos emocionado, intenta tocarlos y bueno, o sea, que se le nota que le gustan. Doncs va ser idea de la meva mare adoptar un gat que sigués company del Leo, però jo també vaig insistir perquè a mi també m'agrada que ell tingués companyia, perquè està moltes vegades sol a casa, que s'avorreix i no ho passa bé. A ver qué gatos tienen para adoptar. Rocky. Maritrini. Maritrini, qué bueno. A ver. Quan vam decidir tenir un gat, vam optar per l'adopció i ens vam decidir pel Jardinet dels Gats, que era una associació que està al centre. Està buscant casa nova, acaba de passar pel veterinari, està sana i vacunada, testada negatiu, desparasitada. No, pues esto estaría bien. Tenen una pàgina web on pengen els gats que tenen per adoptar i va acompanyat d'una fotografia i una descripció que t'explica una mica el seu caràcter i com estan de salut. I bueno, et decideixes per un, truques i si no hi ha hagut algú que s'ha avançat, el vas allà al jardinet a buscar-lo. Hombre, se pone que está acostumbrada a estar con otros animales y tal. Sí, que es sociable. O sea, yo creo que con Además, Leo haría... pega puedo hacer buenas sí. migas. Sí. Oye, pues venga, va. Pues vamos a por Maritrini. Venga, Maritrini, Vale. Eli. Sí, venga. Maritrini. Vam trobar la Maritrini fa 3 mesos, abandonada al carrer. La vam portar amb acollida temporal, on es va socialitzar amb gossos i amb gats, i ara ja procedim a la seva adopció. Soc l'Àlex Salvador i soc la coordinadora del Jardinet dels Gats. El Jardinet dels Gats és una associació que es va fundar el 2008, juntament amb el meu pare i la meva mare, i actualment som uns 70 voluntaris que ens encarreguem de tenir cura dels gats de carrer i abandonats a Ciutat Vella. Intentem treure les colònies de carrer que hi ha en situacions de risc i fer tot un procés de socialització per donar-los amb adopció i trobar-los una nova llar. Qualsevol gat que arriba abandonat és adoptable. Intentem que el 90-95% dels gats que rebem vagin a cases d'acollida temporal per donar-los l'opció de ser adoptats, comptant que també en el context de crisi hi ha molts abandonaments de gats de casa. Intentem explicar molt clarament que un gat és per tota la vida, amb els condicionants que això suposa, és a dir, si et quedes sense feina, si has de viatjar, si tens nens, si en tindràs, si a casa ve molta gent, si en ve poca, si tens les finestres protegides, si no les tens. Tot això és fruit també de l'experiència dels anys per evitar que hi hagi un retorn de gats adoptats, és a dir, assegurar-nos molt bé l'adopció
I si no ho veiem clar, doncs explicar el per què no ho veiem clar. I donar les opcions, és a dir, jo vull aquest gat, potser no és el gat que més s'adequa al teu ritme de vida. Expliquem el per què i donem les pautes a seguir. I després fem un seguiment de tots els gats que tenim adoptats. Si us sembla, vaig a buscar la Maritrini, que us l'hem preparada amb el transportí. És tal qual la foto, Sí. Però és superpeluche. Ai, que guapa! Maritrini! Maritrini. Maritrini! La Maritrini és un bombó. És una gata molt dolça, és una gata molt pidolaire, és molt divertida i és molt carinyosa. Crec que encaixa molt bé amb ells. Tema finestres, tema balcons, com que vosaltres teniu la casa molt adaptada, no hem de preocupar-nos. Sobretot els primers dies, això a la porta i tal, aviam com reacciona ella, però és bastant desvergonzada. Sí. Això sí que no... Que guapa! Maritrini! Si us sembla, anem a signar. Vale. Faig el... Per estimular algú que vol tenir un gat, 100% adopció. No hi ha diferència en comprar-lo, o sí que hi ha una gran diferència, és a dir, li dones l'oportunitat a un animal que ja té una vida. Si tu promous la compra, aquests animals a vegades venen de llocs que no estan ni regulats. I a més coneixes el caràcter de l'animal, nosaltres assessorem amb tot el procés. Quan vas a una botiga et passen la targeta i tant et podrien vendre un gat com una tele. Aleshores aquí t'assegures que aquest gat encaixa amb tu. Pues el primer día cuando trajimos a Maritrini, Leo se lo tomó bastante mal. Estaba erizadísimo, bufando, muy nervioso. Y bueno, pues fueron pasando los días y cambió. Leo estaba deseando jugar con ella y era ella la que no estaba nada receptiva, gruñía, se enfadaba, se pegaban de vez en cuando, hacía algún tortazo. No hemos conseguido que jueguen juntos. Los únicos momentos de paz que realmente están los dos tranquilos es cuando están comiendo. En la cocina con la lata, sí, son muy amigos, pero nada más. Hola. Hola. ¿Qué tenemos? Dos gatitos, ¿no? Dos gatos, sí. ¿Cuál es el que hace más tiempo que está aquí? Leo. Leo. Leo lleva un año y medio, más o menos. Sí. Vale. Em dic Ricard Adan i soc etòleg clínic. Hola. Sempre juga així, Leo? Sí, Casi sempre. Es bastante bruto jugando. Sí. Per evitar l'agressivitat d'un gat, el que hem de pensar és que els gats no són agressius perquè sí. Per tant, qualsevol estrès que pugui tindre el gat pot comportar una agressivitat per por, que és la que més problemes ens dona i la més normal en els gats. Per tant, el que hem d'evitar és que quan un gat està estressat o no està còmode és invadir el seu espai o intentar agafar-lo o forçar una situació. Si no forcem la situació, ni nosaltres amb el gat, ni entre dos gats, possiblement la cosa pugui anar més bé. On està la Maritrini? Baix de sofà. Debajo del sofá, pero... porque le tiene un poco de miedo. Quan hi ha un problema, a vegades és molt difícil de solventar. Per tant, val la pena plantejar-se de comentar amb algun expert: escolta, jo tinc un gat, vull entrar un altre, quines pautes de comportament hauria de tindre jo? I això, amb 2 o 3 indicadors, podem facilitar la reintroducció d'un gat en un nou espai i evitar problemes que després són difícils de solventar. A veure si fem sortir la Maritrini. Molt bé. Molt bé. Vine aquí. El que hem fet és introduir un gat a l'espai d'un altre gat. I això sempre ho podem fer de dues maneres. Una que seria la manera més lenta, que és deixar que primer el gat nou estigui en un espai separat de l'altre i s'acostumi primer amb l'olor i després es vagin relacionant entre tots dos. Això pot representar 2 setmanes fins que estiguin en contacte, 2 setmanes més fins que comencin a relacionar-se l'un amb l'altre, o la manera més ràpida, que és posar el gat a l'espai de l'altre i mirar aviam si es toleren.
I a partir d'aquí, veure quina relació tenen, sempre i quan mantinguem a cada un d'ells un espai propi. Menjadora i abeuradora, cada un d'ells en un lloc o separat com a mínim, i lloc per defecar, la cubeta de defecar també, en llocs diferents o com a mínim una per cada un. El cas de la Maritina i el Leo és bastant normal, no hi ha un problema. El que passa que ens fan por quan els gats es posen una mica agressius, que arribi a aquest punt d'agressivitat que no hi ha punt enrere. Però entrar un gat a l'espai de l'altre, tenir les mesures que han tingut d'ells de posar menjadores a part, de posar abeuradors i llocs per orinar a part, està bé. Només l'hagués acompanyat amb una mica de feromones ambientals, però ho han fet bastant bé. Això vol dir que el sentit comú moltes vegades funciona. Està bé demanar l'ajuda quan tens dubtes, sobretot per evitar que l'agressivitat vagi a més, però la reintroducció amb només 4 o 5 pautes sense fer l'habituació, la majoria de vegades té èxit.